Aquest solar del carrer del Sots-Tinent Navarro serà a partir de l'abril de 2018 un nou espai públic del barri gòtic. A més, tindrà una altra utilitat, ja que els alumnes de l'Escola Àngel Baixeres el faran servir com a pati de dilluns a divendres en horari escolar. El disseny d'aquest nou espai públic és fruit d'anys de negociacions entre els veïns, la comunitat educativa de l'Escola Baixeres i el districte de Ciutat Vella. Tindrà una part de sauló, una part pavimentada, una part trepitjable, una part no tan trepitjable, i aquí també qüestions que no tenen a veure amb les obres, però sí que la voluntat és, per exemple, treballar amb els nens de l'escola, el poder generar uns espais on guardin les joguines, no? Uns espais que puguin estar a la mateixa plaça i que això ho facin ells mateixos. La remodelació del solar, de poc més de 900 metres quadrats, forma part del projecte de recuperació del passeig de la muralla romana. Per això es mantindran els mateixos acabats i material que s'han utilitzat a la urbanització de la plaça de Ramon Berenguer. Les obres tenen un pressupost de 1.175.000 euros. La previsió és que comencin aquest juliol i s'acabin a l'abril de 2018.